Jo em dic Núria Casamiquela Oller i tinc 91 anys. Com és vostè? Això ho han de dir els altres. Tots m'estimen molt, procuro no ofendre gaire. Quan una cosa no se'm posa gaire bé, els dic, deixem córrer. És una persona positiva? 100%. A les coses dolentes no pensar-hi gaire. I visco molt el dia. Com ha anat el matí? Des de les 4 del matí que no dormo, que no m'adormi, perquè com que estic sola i dormo fins que el cor em diu prou, Per no arribar tard, aquí? per venir aquí, sí. Que estava nerviosa una mica. No, jo quan és una cosa sèria se'm calmen els nervis. Quan me treia el carnet de conduir, a l'acte que pujava al cotxe, se me n'anaven tots els nervis. Me'l vaig treure el carnet als 53 anys. Tots els de 18 i 20 anys, nyaca. I surt l'abuelita, que jo ja era iaia, i a la primera m'ho van dar tot. La teòrica i la pràctica. Això és que vostè aprèn ràpid. No, el que passa que m'estudio molt. Vostè ja era així de petita? No m'agradava estudiar, però era la primera de la classe, perquè tenia un orgull, i el tinc, que no vull que em passin al davant. Vostè va néixer a Santa Perpètua. Sí, Quins records té de la seva infància? molt bons. Jo sempre anava amb el meu germà. Semblàvem bessons. I anàvem a tot arreu i se m'emportava sempre a mi. Jo sempre anava amb el meu germà i tot de nois. Anàvem a tot arreu en bicicleta. La meva mare era molt bona, no tenia salut. Va quedar viuda que jo tenia 4 anys i mig i el meu germà 16 mesos més que jo. I la meva mare va quedar viuda el primer any dels nacionals. El meu pare va morir dels tifus. I va quedar amb una iaia de 90 anys, que aquells anys, 90 anys, eren molts anys. Ara jo tinc 91 i no m'ho sembla. Jo encara no m'hi sento. Què és el que la fa sentir-se tan jove? Deu ser el meu caràcter. Vostè, Núria, ha de ser molt divertida. Sí. De penes no n'explico mai. És presumida, vostè. Molt. Tota la vida. Tota la vida, Fa 40 anys que no he anat a la peluqueria. Me tenyeixo jo, me'l tallo jo i em faig el monyo. Miro el mirall per darrere, si està tort, si està dret, i ja està. Unyes pintades, les del peu també. I de vegades, si en tinc ganes, faig aquella lluneta. I la meva filla diu, hasta els peus, ja t'hi arribes. Dic, carai, i tant. Jo era modista. I quan trobo les dones que venien abans, i totes em recorden positivament. Nuri, que rèiem allà. Que rèiem, Nuri, que me'n recordo aquelles estones que passàvem al cosidor. A la carretera tenia un cosidor amb una finestra molt gran. Venien les dones a les 4 de la tarda i a les 10 del vespre encara hi eren perquè encara no els havia tocat que jo els tallés el vestit. I quan vaig a plegar, les trobava. Nuri, no ens trobes a faltar? Dic, no! No, perquè entrava al cosidor a les 3 de la tarda, a les 12 de la nit encara hi era, i amb talons. Jo estava dreta tot el dia perquè jo només tallava i provava. Primer feia patrons per una casa de Barcelona, però llavors tenia tanta feina al cosidor que em llevava a les 3 del matí perquè a les 8 del matí els havia de tenir fets els patrons. Aquí que quan vaig tenir la nena, bueno, encara ho vaig aguantar, però quan vaig quedar embarassada del nen, que és una mica més petit, vaig dir prou, a Barcelona prou. Quan vaig a plegar, que ja tenia nets, vaig cuidar les netes. Tinc
tinc 5 nenes netes, però 2 són del meu fill. I el meu fill, la seva mare, se'n va poder cuidar sempre. Però la meva filla, com que tenia la botiga, me les duien a casa meva. A les 7 del dematí, quan ells obrien la botiga, ja em portaven els bebès. Allà, al llit, que jo encara dormia, perquè havia anat a dormir a les 12 i a la 1 de la nit. I les dones, quan era allà al cosidor, tenia el bebè allà. Si plorava, totes el glonxaven perquè jo els pogués tallar la roba. I esclar, era com un cosidor molt familiar. I havíem disfrutat molt, havíem rigut molt. I on va aprendre vostè a tallar i a fer de modista? Anava a col·legi dels nacionals. I cada setmana venia una tarda una modista de Santa Perpètua que era molt bona, la Maria Fontanet. I als 11 anys ja sabia fer patrons. Als 11 anys ja feia els vestits de la meva mare. Jo en tinc molt bons records de quan era joveneta. Una vegada era la festa major de Mollet. Van venir els nois mudats, tots en bicicleta, amb aquelles grapes aquí als pantalons perquè no se'ls enganxés a la cadena. Va, Tomàs, va, anem a festa major a Mollet, que es deia Tomàs, el meu germà. Nuri, va, anem. Dic, no, que tinc de fregar. I jo als 9 anys ja fregava la casa 3 cops a l'any amb sal fumant. Es van treure els pantalons i van quedar amb aquells cossotets tan grossos d'abans, un sac aquí a la cintura, i em van fregar tota la casa perquè jo pogués anar amb ells. Que bonic. Molt. M'estimaven molt com una germana. Quins records més bonics, oi? Sí. A casa meva no es parlava mai de política ni de res. La meva mare, el futbol, la ràdio i escoltar el Barça, Kubala, Moreno, Machón, el César, una colera de por. I vostè, que és Jo futbolera? també. Però, goita, no puc veure el Barça perquè vull que guanyi. I no puc veure el Madrid perquè vull que perdi. Ara les nenes sí. Les nenes del Barça, ole, Ole, no em fan patir gens. Que maques. Aquest me'l puc mirar, però els grans no me'ls puc mirar. Perquè de vegades em fan una de freda i una de calenta i no estic per aquests trotes. A mi el que no em convé ho aparto. Què li agrada molt ballar? Molt. On anava a ballar quan era jove? De petita ja anàvem a la Florida a ballar, al casino. I llavors també al bar Joan. Al coro tenia 12 anys que ja anava a ballar amb totes les meves amigues, tota la canalla ja anàvem a ballar. Els meus balladors, que ja en queden poquets, sempre quan anem a una festa diuen a tothom la millor balladora de Santa Perpètua, quan érem joves. Ara no sé on anar a ballar ara. A casa meva, amb el meu home, quan la tele tocaven músiques, ballàvem. Ara no hi és, ballo sola, perquè és la meva gimnàsia, m'entens? El seu marit com el va conèixer? A 9 anys ja vaig sortir als ballets amb ell, i érem els nuvis. Els ballets era una dansa catalana que tocava el pobre pagès tenia una filla. Es van conèixer de tota la vida, Tota la des de vida. petits. Ell al capdamunt del carrer, jo vivia al capdavall. Anàvem ja a col·legi plegats també ja. Jo tenia 17 anys quan vam començar d'anar plegats, i als 18 ja ens vam prometre, i als 25, als 24 jo, ens vam casar. I com era ell? Molt treballador, però un caràcter una miqueta difícil. Però jo, mira, a vegades anava a dormir, oi? I em llevava al dematí i pensava, li tinc de fer morros i no me'n recordo per què. Perquè lo dolent ho esborrava, m'entens? Quants anys van estar de casats? Mira, jo en tenia 24 quan ens vam casar i en tenia 68 quan va morir. Tota una vida, Va també. morir de cop. I vaig trobar el meu home sentadet a la taula
amb el braç així arrepenjat, com si dormís. No li van caure ni les ulleres. Ja estava fred. Jo li vaig donar uns cops aquí ben forts i no va respondre res, i la vaig tocar per aquí i dic, Joan, per mi la voldria aquesta mort. És veritat que vaig tenir susto, però els que quedem ja ens espavilem. El pobre és el que se'n va, oi? Però com que no va patir, em vaig conformar molt de pressa. La meva filla va tenir 3 nenes. Totes 3 van venir, però juntes, 3 anys una i 3 anys l'altra i patapim, patapam. Quan van ser grans, de seguida també van tenir canalla, que són ara els meus bisnets. 7 bisnets. El més gran ja té 19 anys i el més petit 9. I tots cada dissabte venen a dinar, que cada dia tinc de fer les cassoles més grans. I llavors una miqueta de tape pels papàs perquè tenen la botiga i tots treballen a la botiga i pleguen tard i els dono un tape. Oi que se'n diu tapes? Un tàper, sí. Abans eren una carmanyola, no? Ara eren fiambreres. Ara són tàpers. Ara són tàpers. Tots han passat per les meves mans. Tots! Jo mai a la vida els he portat a coll. Baixàvem les escales i sempre agafadeta de la mà i 1, 2, comptàvem tots els esglaons. I ara estic sola i quan baixo les escales encara conto. I quan sóc el 3 i el 4 dic, què coi conto jo, que hi ara, si no hi porto una... Pues la gran costum, amb tanta colla que vaig cuidar, Com són els seus fills? Molt macos, tots dos. La meva filla, molt treballadora, i el meu fill, molt treballador. Porta un toro i carrega sorres. El seu pare, com que ja tenien una sorrera, el seu pare ja l'havia ensenyat bé. Als 14 anys el meu fill ja duia toros, I la seva filla? La meva filla és la que està a la carnisseria de la Minyallonga. La té molt a prop, també, doncs? Sí. Jo vaig a la plaça, vaig al pa de la Rambla, i llavors per aquell carrer pujo, vinc a comprar aquí i cap a casa. Amb el carretó ple, aquesta pujada. Tothom diu, ja pots, dic, ja hi estic acostumada. I amb talons a tot arreu. Què és el que ara la fa més feliç? El que em fa feliç ara, tal com estic, no sé com dir-te. Ara avui he vingut aquí i ara aniré a casa de la meva filla i li explicaré. I estarà tan contenta com jo. Jo ja li dic, mira nena, sóc la Núria Feliu de Santa Perpètua. Perquè, escolta, tothom em coneix i tothom em para pels carrers. Nuri, hola. Com que no surto gaire, doncs com me veuen tothom em saluda. És feliç? Molt. Ai, em fa por de dir-ho. Toquem fusta. Cada època m'han agradat molt les de ballar, les de cantar, i ara m'agrada aquella cançó El meu país és tan petit. M'encanta. Ara, abans d'acabar, li posaré una cançó que ha triat una persona que entrevistem al proper capítol. Vostè ha d'imaginar-se com és aquesta persona. No, aquesta cançó no és de les meves. No, quan sento aquests escallots, no em va. Ha de ser jove, deu ser una miqueta esbojarrada, també. Doncs, Núria, arribem al final de l'entrevista. Encantada, doncs. Ha estat un plaer molt gran. Gràcies per obrir-nos les portes a la seva vida i a la seva història. Molt bé.